situació davant la qual el govern es mostra preocupat, demana una resolució ràpida del conflicte i fa feina, diu, perquè la incidència als aeroports de les Illes sigui mínima. Estem ja dins temporada alta i això està generant, evidentment, preocupació. En som perfectament conscients. Des d'aquí fem tot allò que podem fer. Molt bona coordinació amb AENA, bona coordinació amb les principals companyies que estan operant amb les Illes Balears. L'aeroport és la principal porta d'entrada i de sortida dels turistes que ens visiten i no només les incidències que s'hi poden produir afecten la imatge de l'illa. També apunta el govern la qualitat del transport públic que connecta amb Son Sant Joan. Una opció que trien molts, diu aquesta turista, perquè és la més econòmica. Entonces nos han dicho que unos 45 euros y aquí el autobús son 7. Es mucho más cómodo. Fins al mes de maig, més de 30.000 persones han utilitzat l'Aerotip, un servei del qual s'ha fet promoció als principals països emissors i que ara també disposa d'aquest punt d'informació a l'aeroport. Aquí els turistes troben tot el necessari per moure's en transport públic per l'illa, també en taxi i els busos de l'EMT. Tant la línia 1 com la línia 21 és una de les principals línies de l'EMT. Jo te diria que la línia 1 té aproximadament 2 milions de passatgers any. La qualitat del transport passa també, diu el govern, per la lluita contra la pirateria. Enguany ja s'han fet més de 80 inspeccions i només en el mes de maig s'han obert 15 expedients sancionadors.